Benvolguts compatriotes, les meves primeres paraules després de sortir de Neumünster és per agrair-vos a tots un agraïment que mai podré pagar, la solidaritat i l'afecte, la vostra persistència que heu demostrat tots aquests dies. Veritablement els centenars i centenars de cartes que he anat rebent, que espero tenir l'oportunitat de poder respondre a totes, han representat una veritable llum en aquests dies de foscor. Continuem més forts que mai, continuem més decidits que mai seguint la nostra via, la via catalana, la via no violenta, la via de demanar l'exercici de drets democràtics. I per això també el que vull dir en aquests moments és exigir a les autoritats espanyoles la immediata llibertat, l'immediat alliberament de tots els companys i companyes que encara són injustament a les presons espanyoles. Estan acusats de delictes que no hem comès, com ja s'està demostrant a través de diverses instàncies de justícia en diversos països europeus. No estem davant d'un cas de rebel·lió, no estem davant d'un cas de malversació de fons ni de res que se li assembli. Estem davant d'un cas polític que demana finalment que el govern espanyol s'assegui en una taula de negociació, que comenci a parlar amb els líders polítics catalans que hem estat escollits per fer-ho i que faci d'una vegada política i que deixi d'utilitzar el Codi Penal per resoldre una qüestió que és estrictament política. Molt de coratge a tots plegats, continuem, seguirem endavant. És un camí llarg, però és un camí que només té un final possible, que és la nostra victòria. Moltíssimes gràcies.